He volgut dedicar el vídeo dels racons de Girona d'aquesta setmana a un projecte que vaig conèixer en profunditat fa pocs dies. És el projecte Reactivem-nos. És un projecte comunitari, això vol dir que col·laboren diferents entitats i associacions, en aquest cas vinculades a Can Ninetes, per tant a Santa Eugènia, i també a l'Eix Comercial, a l'Associació de Comerciants de Santa Eugènia. Per això he vingut fins aquí, a l'Avinguda Santa Eugènia, perquè veieu una petita mostra. De fet, us recomano que vingueu a passejar-la, això sí, un cop les botigues hagin tancat, perquè pugueu veure les diferents obres d'art. Què persegueix aquest objectiu? Un primer és embellir l'espai urbà. A través de pintar les persianes dels diferents comerços, veureu aquí el logo de o l'escriptura de Reactivem-nos, i també podreu veure els diferents artistes que han treballat en aquest projecte. Un segon objectiu és aquest treball comunitari, aquest treball en xarxa. De fet, a la presentació del projecte varen parlar multitud d'entitats i associacions que han col·laborat. Per tant, és un projecte d'enxarxar, de conèixer i de treballar la diversitat que es viu especialment aquí als barris, aquí al barri de Santa Eugènia. I un tercer objectiu és donar importància i donar a conèixer l'art urbà com una mostra també d'art, de cultura, i d'aprofitar-la, com us deia, per embellir l'espai urbà. Deia el president de l'Associació de Comerciants de Santa Eugènia una cosa que a mi em va agradar molt, que és al final és un museu d'art urbà obert que pot visitar tothom gratuïtament simplement passejant per l'Avinguda Santa Eugènia. La llavor d'aquest projecte, com us podeu imaginar, és el Monart, el Festival d'Art Urbà, que ja us he donat a conèixer amb altres vídeos, i per tant us recomano molt que vingueu i que passegeu aquest, doncs aquest museu viu, obert, que tenim a Santa Eugènia, i desitjo que aquest projecte vagi creixent i es pugui anar escampant a altres àmbits de la ciutat.